Al matí dono menjar al meu fill i anem a jugar. Penso que els homes hem de fer més en la cura, és molt important. Opa! L'atenció als infants té una dimensió física, relacionada amb la higiene o l'alimentació, però també emocional, educativa i social, per un creixement adequat, amb aprenentatges, salut i benestar emocional. A Espanya, i a diferència d'altres països europeus, més enllà del permís de maternitat i paternitat de 16 setmanes, és difícil accedir a excedències i reduccions de jornada de forma remunerada. Les dones, per tal de dedicar més temps a les cures, especialment quan els infants són petits, sol·liciten amb més freqüència excedències o reduccions de jornada o abandonen el mercat laboral. També recorren a altres dones, àvies o treballadores de la llar. Una de les necessitats associades a la maternitat i a la paternitat és compartir la cura dels més petits amb l'entorn. Actualment existeixen uns 90 espais familiars de petita infància a una trentena de municipis de la província de Barcelona. Els de petita infància doncs, són dedicats a les famílies que tenen infants menors de 3 anys. És un espai de trobada, un espai relacional, on les famílies es poden trobar amb altres famílies on estan en el mateix moment vital de criança i, a més, sempre amb el suport professional per poder resoldre dubtes, inquietuds que et van sorgint en el dia a dia quan un esdevé pare o mare. Vinc a la casa petita perquè és un espai de trobada amb altres pares. Potser hi ha molta gent que pensa que les criances es fan a les escoles, a les llars, però és una cosa que els pares han d'implicar-s'hi i educar els nens i estar amb ells perquè els vincles que es formen i tot són molt, molt, molt importants. A mi me ayudó mucho para la guardería, para que no le choque tanto ese cambio de dejarlo solo. Ha aprendido a compartir, a ser ordenada, a recoger sus cosas y estamos muy a gusto. La participació dels homes cada vegada és més present, els homes cada vegada són més actius i més participatius en aquesta criança. La criança no només és femenina i la criança cada vegada és més compartida. La realitat és que qui renuncia a una feina, qui fa reduccions de jornada, majoritàriament són dones. Això també té un impacte econòmic cap a elles. Tots i totes sabem que els primers anys de vida són cabdals. És per això que les polítiques socials han de prendre més consciència d'aquest valor i apostar decididament per oferir suport i acompanyament a les famílies en la criança i l'educació dels més petits.